Oh, right. Oh, yes. Dia 154... Quina llum, no? 154 de l'aventura. Avui, dia sense pena ni glòria, Dia de... Ara no sé si està al revés o va així. Dia d'estudiar tot el matí, Avui he treballat de nit. Estic... La veritat que bastant cansat, però he fet l'esforç, així m'ho trec de sobre, a veure si a la tarda puc descansar una estona. Vaig a buscar el Nil i ja de moment guardo l'ordinador. Ja en tinc prou. Canvi de look. No estic jo massa youtuber, Hem dinat avui uns nyoquis amb... No ho sé, ho ha fet la Laura. Això verd, alcaparres. No sé com es diu en català. Res, això. Hem dinat nyoquis amb les boletes aquestes verdes i tomàquet i ceba i així. Molt bé, molt bo. Ara fa una estona hem anat a la piscina amb el Nil. Avui hem anat en bici. S'ho ha passat superbé avui. Avui hem anat a classe de natació, Vull dir, perquè a vegades dic que anem a la piscina i anar a la piscina també vol dir que a vegades hi anem a jugar o que anem a l'altra piscina que també heu vist a passar la tarda. Avui hem anat a classe. I hi ha dies que plora o que no li agrada tant si el forces a fer segons quines posicions i així, i avui s'ho ha passat superbé tota l'estona. També es nota que ara ja és el més gran i tots els altres que són més grans doncs ja han anat pujant de grup i ara amb ell ja l'han deixat aquí perquè pel que queda de curs tampoc té massa sentit que comenci amb un grup nou. I a mi també em fa una miqueta de cosa. Jo prefereixo... És molt egoista, però jo prefereixo anar-hi amb ell, perquè l'any que ve ja no podré anar amb ell, anirà sol amb un grup d'altres nens i un monitor o monitora. I és com que, no sé, passen molt ràpid aquestes coses i sento que s'han d'aprofitar. M'he canviat de roba perquè me'n vaig a treballar. És que, pim-pam, el dia passa volant. Estic rebentat. Per sort, ha afluixat una miqueta la taula. Això no ho he de prendre, em sento fatal, però necessito una miqueta d'energia, espavilamenta. Per sort ha baixat una miqueta la temperatura i la veritat que ara mateix s'està molt més bé. Tenia una estona per descansar. He intentat dormir, no sé, mitja horeta o així. Tampoc és que tingués... Oh, merda. Em sembla que no tinc benzina a la furgó. Això, he intentat dormir, no sé, mitja hora, 45 minuts i no hi ha hagut manera, perquè no havia pres això, Però... A veure... Jo sempre dic, claus, euris, mòbil. Les claus estan aquí, el mòbil el tens tu i la cartera la duc al cul. Les sabates, espero que estiguin aquí. Sí, som-hi. No sé exactament què estava dient, però segur que m'estava queixant d'alguna cosa. Em sembla que he dit que... Així? Que per sort no fa tanta calor el dia d'avui i és tot plegat una miqueta més suportable. El meu plan era tornar... Avui vaig amb la furgo a la feina. No, efectivament no tinc gaire benzina. Però espero que n'hi hagi per arribar, perquè si he de parar se'm farà més aviat tard. No vaig tard, vaig bé, però tampoc vaig com per perdre l'estona a fer masses voltes per posar benzina.
Tot i que si m'hi quedo, encara es farà més tard. Així millor, no? Em sembla que sí, que no cal estar tan enganxat, tenir la cara tan a prop. Una miqueta d'off-road, no sé si s'aprecia pels costats, però estic pel caminet aquest que cada vegada es fa més estret i res, m'agrada passar per aquí. He encès la càmera perquè el que volia dir és que avui ha tornat a ser un dia sense massa cosa a fer com ahir. La diferència és que ahir vaig gravar absolutament res en tot el dia i avui he gravat -3, saps? Ben poc. Però bueno, demà també serà un dia, en principi, bastant avorridot, perquè a la feina tinc una reunió des de les... O sigui, ara me n'estic anant a la feina, no sé si ho he explicat, sí, em sembla que sí, que ho he posat en context. Avui faig feina de 9 de la nit a 9 del matí i després a les 9 del matí tinc una reunió que acabarà 12:15 i res, això, vull dir que ja es menja tot el matí. Que tampoc farem massa cosa de profit. A veure si... Bueno, no sé, igual t'ho ensenyo el que faig demà, ja ho veurem. Ai! Vaig a posar musiqueta, que m'animi al viatge, que queden tranquil·lament 45-50 minuts per endavant. Velocitat furgo sempre és tot molt més lent. I més si no vols xupar-te un dipòsit sencer, que això és molt gros, és dièsel i té molta gana. Està en edat de creixement. S'ha encès la maleïda llumeta. I toca gastar un bon dineral. Quant? 1,75. Doncs apa, 40 euros, 22 litres. Perquè després aneu dient que a la península la benzina, el combustible és car, saps? Balearic Islands és més car del que semblava, no? Per un dia s'accepta, però quan això és cada dia o cada vegada que vas a posar benzina, vulguis que no es nota. Però bueno, també cobro insonoritat.